Benvinguts al nostre següent vídeo, el següent, el que ve ara, anomenat vaig apagar la llum dels cascos, mira que bé. No! Tallaré això? Ni de conya. Vinc a parlar-vos de la joia desconeguda que és el Corral, una festa molt animal, o en anglès, Barnyard. Barnyard. I és una obra mestra, val? Perquè surten vaques i fan coses com de persones. És una cosa que no s'ha vist mai en cap pel·lícula i això provoca que la pel·li sigui extremadament innovadora i crec que ha fet no sé si vist en cap moment, és una pel·li molt innovadora. La part dels pebrots, o sigui, és Toy Story amb animals, és la mateixa norma. O sigui, la pel·li té una altra vibe totalment diferent i no intenta semblar a Toy Story en absolut, però aquest recurs narratiu se l'han tret d'allà, literalment. I altres pel·lis també, això és molt comú en les pel·lis infantils. Lo de, els animals parlen, saben parlar però no ho fan davant dels humans, saps? Ara! Jerry, què fa la nada? Tranquils. No, és una pel·li, no us espanteu. Per què he dit això? Perquè els models són lletjos i simples. Sembla una escena d'aquestes d'un videojoc d'aquests del 2000, oi? De fet, hi ha un videojoc d'això, però a part d'això, el que acabo de dir, és bastant important destacar el fet d'aquesta escena i d'aquesta pel·li. I és que vull veure Animalades al Corral, val? La sèrie que va sortir a partir d'aquesta pel·li, a Nickelodeon, que va ser doblada al català fa no sé quants anys. I no l'he pogut veure perquè, no sé, la pengem i la despengem. Doncs teniu coses a l'arxiu, TV3, teniu moltes coses a l'arxiu, i no crec que els drets d'emissió costin una... Crec que la van cancel·lar fins i tot, o sigui que... Vinga, què costa? Què costa repenjar-la? Res, costa res. No sé res de tele, però no, s'ha de fer, és importantíssim. És importantíssim. Vull veure aquella sèrie. La vull veure, i la vull veure en la meva llengua, perquè estic fart d'haver de buscar la sèrie d'aquestes antigues del 2000 en castellà, o en anglès, o en portuguès. No, vull veure les sèries en la meva llengua, i no m'esteu baixant. Val? I us juro que si sortís la sèrie aquesta, la veuria sencera i faria review. Val? I faria la puta review sencera de la sèrie. O sigui que, si us plau, cocinet, el hashtag, que torni Animalades al Corral. Què té aquesta pel·lícula per moure-la, per fascinar-me d'alguna manera? Perquè el que heu vist de moment no és una bogeria. I tampoc, la sèrie tampoc és que ho justifiqui. Però aquesta pel·li, a part, té moments absolutament bojos, O sigui, que flipes, bàsicament. O sigui, que no t'ho acabes de creure. Conec el teu punt dèbil, el cap tarat. Què? Cap tarat. Ni parlar-ne, em sentiu? Ja us ho podeu treure del cap. Au, va, que tothom torni al seu. Torneu tots als llocs que teniu assignats. Va, nois, això és ridícul. I no penso ballar només perquè traieu el cap tarat. Pancho, ajuda'm, sisplau. No pots negar-t'hi, Otis. Portes el ball a la teva sang, animal. Aquesta escena en context tampoc té molta més explicació, Simplement passa
i l'animació aquesta dels 2000 en 3D lletja horrible, doncs no ajuda a que això pot ser terrorífic. Però a part d'aquests moments té una cosa aquesta pel·li i que ha fet totalment per accident, que és representació trans. O sigui, les vaques, la majoria de vaques són trans. Val? Com us ho explico? O sigui, l'Otis és una vaca, però és una vaca mascle. Val? O sigui, té mamelles i tal, però és una vaca mascle. No, ningú fa preguntes. Ningú fa preguntes. I hi ha bous 6 i vaques 6, però... Jo sé que això és perquè els hi va fer com gràcia als estimats directors d'aquesta pel·li, ja va fer com gràcia posar-li mamelles a les vaques i tal. Això deu ser perquè les vaques Holstein acostumen a ser més femella i tal. Però és increïble, vull dir, va ser un accident, però mira, jo què sé, no sé si la gent... No sé si, com era el fa poc que sortia el tuit, quines pel·lis són una al·legoria trans? Aquesta és que no és ni una al·legoria, o sigui, és a la teva cara. Aquesta pel·li és... No sé com no va sortir en aquell tuit, la veritat, pues perquè és cinema, o sigui, mireu-la, és espectacular. Té moments increïbles, com aquest, per exemple. Ja t'ho he dit, Raiet. Al vespre no vull que vinguis tan tard quan l'endemà has d'anar a escola. Raiet, al vespre no vull que vinguis a bla, bla, bla. Au, i a mi què? Jo faig el que vull. Faig el que vull i el que vull perquè vull quan jo vull. T'has equivocat de lloc, xaval. Au, va, i cobra l'entrada per aquí. Ho ha trepitjat una tifa? Ostres, Quina pudor. tinc intolerància a la lactosa. Déu meu. Perdó. Ja. Sí? Dos, ja. D'això se'n diu tombar marrecs. Tocava d'aquí! Correu! Surt d'aquí! Va, fora! Vinga, fora! No tornaré als prats, no tornaré als prats, no tornaré als prats, no tornaré als prats. Les vaques ni tocar-les. S'ha acabat veure Red Bull. O sigui... I diràs... I ara que he explicat tot això, que és com una mena de prefacio, em diràs, em preguntareu, de què va aquesta pel·li jo? Honestament, no. No. Sí que té com una trama, val? El pare de l'Otis, el que té la millor cançó de la història del cine, literalment la millor cançó que he escoltat, No em fareu rendir, no me'n vaig d'aquí. Tot i que em tingueu amb el peu al coll, no em fareu rendir. Penso resistir, no em fareu fugir. Aquest món no em visc, no em pot deprimir, no em mouré d'aquí. Val, ara parlem del Ben i del seu personatge, realment. O sigui, el seu personatge és com una figura paterna per l'Otis, en escenes molt boniques i tal. I és literalment el que mou la trama. La seva mort mou la trama. De fet, l'escena que heu vist abans de la cançó aquella era el primer dia que s'havia mort. Per què? Perquè aquests animals viuen al límit. És una passada. Hi ha com els típics dolents, val? Que ara us ho poso. Nosaltres som 6. I vosaltres només sou el teu greix i tu.
Però és això, i a part d'això, doncs, té una frase espectacular, el Ben. O sigui, mireu-la. Ja ho pots ben dir! Les vaques del Raval. La trama d'aquesta pel·li està, allà, vull dir, dintre de tot això que acabo de dir, però és això. La mort d'aquest personatge és el que clica tota la trama, perquè hi ha els dolents, que són coiots, i hi ha una batalla final espectacular. Però vull dir, és... o sigui, durant aquesta fina trama, que realment es pren seriosament, per tot el que és aquesta pel·li, es pren seriosament. Oh, no. No. Doncs desencadena en moments estranys, bogeria absoluta i personatges dient frases bades, aparentment. Te'n recordes de mi? Sóc el fill d'en Ben. És una experiència, aquesta pel·li. L'heu de veure, sencera. És tot el que us puc dir. Sincerament, no tinc res més a... No tinc res més. No tinc res més a dir. És molt bona, veieu-la.